Hola i benvinguts! Avui ens ficarem de ple en una idea que d'entrada potser us sembla que va a la contra. Estem molt acostumats a pensar que en temes de diversitat, com més, millor. Però, i si la clau de tot plegat no fos la quantitat d'elements, sinó la qualitat de les relacions que hi ha entre ells? Vinga, anem a pams amb aquesta pregunta. A primera vista, si mirem la natura, la resposta sembla un sí rotund. El que veiem és una explosió de diversitat a tot arreu. Però realment és tan senzill com anar afegint més i més peces diferents a un sistema i esperar que funcioni? I és que és veritat, Des de la selva més frondosa fins als deserts, la natura és un festival de diversitat. El tema és que la diversitat sense una estructura, sense un propòsit, pot acabar sent un simple calaix de sastre. Una col·lecció de coses una mica caòtica, inestable i, sobretot, no gaire productiva. I és just aquí on comença a aparèixer la paradoxa que volem explorar. Per entendre-ho bé, el que hem de fer és desmuntar aquesta idea de veure la diversitat com si fos només un joc de números. Anem a veure-ho. A veure, aquí es veu molt clar. A una banda, tenim el que podríem anomenar diversitat bruta. Penseu-hi com un munt de coses diferents amuntegades. Per mantenir això en peu cal una feinada, una inversió d'energia brutal. A l'altra banda, en canvi, tenim la diversitat dissenyada. Aquí ja no parlem d'un munt de coses, sinó d'un sistema, on cada peça té el seu lloc i es connecta amb les altres. El resultat? Estabilitat i productivitat gairebé per si soles. I aquesta frase és la clau de volta de tot plegat. Aquí hi ha el canvi de xip que ho canvia tot. El que importa de veritat no és comptar quants elements diferents tenim, sinó quantes relacions positives, quantes connexions útils hi ha entre ells. Passem de pensar en la quantitat a centrar-nos en la qualitat de les interaccions. Molt bé, doncs, si la clau són les connexions, com les creem, anem a veure com la permacultura enfoca aquest tema, posant el focus precisament en dissenyar aquestes relacions per trobar la solució. Aquest exemple és boníssim. De veritat, tenem dos arbres que, per dir-ho clar, no es poden ni veure, la pomera i la noguera. Si els poses junts, se'ls molesten. La solució no és treure'n un, no. La solució és posar un tercer element al mig, una morera, que faci de pont, de mediador, i de cop i volta, amb un sol arbre de separació, un conflicte es transforma en un sistema estable on tothom pot créixer feliç. I això ens porta a una regla d'or del disseny. Cada element que afegim a un sistema ha de tenir una funció clara. No es tracta de posar coses per fer bonic o per sumar a la llista de la diversitat, no. Cada element ha de servir per alguna cosa. O bé cobreix una necessitat, o bé es menja un excedent, o bé, i això és clau, ajuda a connectar altres parts del sistema. D'acord, però com sabem quines connexions funcionaran? Com sabem que una morera és la solució entre una pomera i una noguera? Doncs aquí és on entra en joc un recurs que no es pot tocar, que no és físic, però que és absolutament essencial, la informació. I quan parlem d'informació no ens referim a res d'abstracte o acadèmic, Estem parlant de coneixement pràctic, de saber què necessita cada planta, cada animal, cada estructura, què produeix, com es porta amb els veïns. Sense tenir aquesta informació, dissenyar un sistema que funcioni és senzillament impossible. Però el més interessant és que la informació per si sola no fa res. És com tenir un manual d'instruccions guardat en un calaix. Només quan agafem aquest coneixement i l'apliquem, quan el convertim en accions reals dins del nostre disseny, només llavors es converteix en un actiu de veritat. És com si carreguéssim una bateria que farà que el sistema funcioni de manera eficient durant moltíssim temps. I el resultat d'aplicar correctament tota aquesta informació per crear connexions és realment espectacular. El que aconseguim és formar el que s'anomenen gremis. Un gremi, per entendre'ns fàcilment, és com un equip. Una mena de comunitat de plantes i animals que hem dissenyat perquè s'ajudin entre ells. Ja no pensem en una planta aïllada o un animal solt, sinó en un conjunt que treballa com una unitat, com un sistema on tothom hi guanya. Aquests sistemes, a més, no són estàtics, evolucionen amb el temps. Al principi, potser hi posem un munt d'espècies de plantes. Amb el pas del temps, el sistema se va ajustant, troba el seu propi equilibri i potser algunes espècies es fan menys presents. Però és llavors, com el sistema madura, que passa la màgia. Apareixen noves oportunitats, nous forats, per dir-ho així, que poden ocupar els animals. I tot plegat es torna encara més complex, més eficient i més productiu. Ara, atenció, perquè passem a un concepte una mica més avançat. L'estabilitat no vol dir que no passi mai res. De fet, un sistema sa es pot beneficiar, i molt, d'una mica d'estrès controlat, del que anomenem pertorbacions dissenyades.
La idea pot sonar estranya, però és potentíssima. Un paisatge on tot és uniforme i perfecte no és necessàriament el més sa. En canvi, si creem un mosaic amb dones que reben diferents nivells d'estrès, unes de molt cuidades, altres de més salvatges, el resultat global pot ser un paisatge molt més fèrtil i productiu. I això, a la pràctica, què vol dir? Doncs pot anar des de les tasques normals de jardineria, que són un estrès suau, fins a segar una zona a fons, o tot el contrari, deixar un racó completament tranquil perquè la natura faci la seva. Fins i tot gestionar si els animals mengen més o menys en una zona és una forma de pertorbació dissenyada. És, en el fons, gestionar el canvi de manera activa. Al final, després de tot aquest procés de disseny, de pensar en connexions, informació i pertorbacions, tot es redueix a un únic i gran objectiu. La meta final és crear sistemes intel·ligents. Sistemes que, un cop els hem posat en marxa, siguin capaços de cuidar-se i mantenir-se sols, amb la mínima intervenció possible per part nostra. I això ens porta a la reflexió final, perquè aquesta idea de prioritzar les connexions que funcionen per sobre de la simple acumulació d'elements no s'aplica només a un jardí. En quins altres àmbits de la vida podríem aplicar aquest principi? A les nostres feines? A les nostres comunitats? A les organitzacions? On podríem deixar de col·leccionar i començar a connectar per crear sistemes més estables, resilients i productius? És una pregunta que val molt la pena fer-se.